Bona tarda, senyores i senyors, des del Tívoli de Ljubljana, on queden 3 minuts i mig perquè comenci aquest segon partit del play-off de quarts de final de l'Eurolliga. El Barça només una victòria, la que buscarà avui de classificar-se per la Final Four, que jugarà en aquest 2000, la Final Four de 2000, a Salònica el 17 i el 19 del mes que ve, del mes d'abril. El Barça que guanyava dimarts al Palau en el primer partit 70-67, un Barcelona que avui ha descartat de cara a aquest segon partit a Rodrigo de la Fuente. Per tant, avui Aito García Reyes disposarà del francès Alain Digbé. Ràpidament, Jordi, tenim ja 5 inicials que presentaran els dos entrenadors. Per part del Futbol Club Barcelona jugaran Goldwire, Gurovic, Navarro, Rencias i Dueñas. Per part de l'Olimpia, Kolemach, Vesec, Zots, Milic i Jasi Kevicius. Saludem els estudis centrals del Canal 33, Nacho Solozábal. Bona tarda, Nacho. Bona tarda, Lluís. Bona tarda, Robi. Sentim molt malament, ens arriba molt malament la veu del nostre comentarista. En qualsevol cas, li voldríem dir a Nacho Solozábal que després del que vàrem veure dimarts abans d'ahir al Palau en el primer partit, què creu que pot passar avui en aquest segon duel? Doncs serà un partit complicat. Ells ja sabem que aquí a casa seva és un equip difícil de batre, amb el suport del públic, els seus homes, cas de Milis, cas de Jasi Kevicius, doncs s'escalfen el canell i la veritat és que s'haurà d'emplear molt a fons el Barça. Veiem aquí una mica el resum de les jugades d'aquest equip aquí al Palau. Kotnik, un home, un veterà jugador, però que la veritat és que la part final del partit va fer molt de mal a la defensa blaugrana. Un dels que havíem destacat, el pivot croat, un home de 18 anys, Golemach, molt versàtil, atenció també amb aquest home. Veiem que va ser un equip que va saber jugar contra la defensa del Barça, ficant pilotes dintre, traient-les fora i buscant llançaments com aquest que ha fet en Jasi Kevicius. De totes maneres, el Barça, com ja és habitual, va dominar també el rebot, tant ofensiu com defensiu. Veiem aquí una mostra, aquest rebot que agafa Dueñas i després transforma en 2 punts. Però també el Barça va demostrar ser capaç de fer cistelles des de fora, sobretot els joves jugadors, cas de Gasol, com he vist ara, i d'en Navarro, que van tenir molts minuts i la veritat és que ho van fer força bé al Palau. I què podem dir d'aquest triple final de Goldwire? Increïble, des de molt lluny. Esperem que avui no s'arribi al final d'aquesta manera. Esperem que el Barça pugui guanyar amb més tranquil·litat. De totes maneres, ja signàvem una final doncs, com la que va passar el darrer dimarts. Veiem aquestes estadístiques. El Barça va dominar claríssimament els tirs lliures. En va fer més i amb millor percentatge. En rebots ofensius i defensius també, clar avantatge del Barcelona. En canvi, en triples, l'Olimpia va demostrar que té grans llançadors exteriors. Va fer un 7 de 17 aquí al Palau. A punt de començar el partit, queden només 20 segons perquè comenci. Ho poden veure, ambient impressionant avui aquí al Tívoli de Ljubljana. Més de 5.000 persones. De fet, és un pavelló amb capacitat oficialment per a 4.500 espectadors, però això està ple, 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 ple com un ou. Es van posar a la venda les entrades ahir i en només 3 hores, aquí veiem els 5 que avançàvem, en només 3 hores es van exaurir totalment les localitats per presenciar aquest segon partit del play-off de quart de final. Així doncs, tot a punt, els dos 5 inicials ja són al centre de la pista. Recordem que Cazzaro, l'italià, i el francès Gasperin seran els àrbitres d'aquest partit. I només cal desitjar sort al Barcelona i tant de bo avui pugui rematar aquest play-off i que el Barça sigui un dels 4 finalistes de l'Eurolliga del 2000. Pilota que llançarà en l'aire l'àrbitre principal i comença a decidir-se aquest segon partit del play-off de quart de final. Amb una pilota que afavoreix finalment el Barcelona. Semblava que l'anaven a donar a l'Olimpia, però finalment l'han donat al Barcelona. I aquí tenim a l'heroi del primer partit, Goldwire, amb Gurovic, defensa individual de moment en l'equip de l'Olimpia, jugant cap a Dueñas. Regias cap a Goldwire, aquest és Navarro. Goldwire, el Barça allargant la possessió. Li queden 5 segons, llançament triple de Goldwire, i això ha acabat igual que com va. Va acabar el partit de dimarts, amb un triple d'Anthony Goldwire.
a qui tothom té molt present aquí a Ljubljana. Josip Milić, que va estar molt desaparegut en el partit de dimarts. Milić al pal baix, assistint molt bé, que maca la jugada. Amb esmaixada final de Presic, després d'una gran assistència de Milić. I la veiem repetida, que ve a doblar quan ha tret els dos defensors. Ha vist molt bé Presic i li ha fet una passada extraordinària. Haurà de tenir molt en compte aquest jugador, a Milić, que aquí a casa seva és un ídol i, per tant, segurament pot jugar al 100% de les seves possibilitats. Hi ha hagut falta personal, la primera del partit, Jordi. De Presic, concretament ha estat Presic l'home que ha comès la falta personal. Traurà de fons Milan Gurovic. La cridòria és brutal. Dueñas amb Goldwire. Navarro. Navarro defensat per Jurezov. Continua Navarro, busca la penetració, deixa cap a Regias, ha perdut la pilota al Barcelona i surt en contraatac amb Jaquim de Vicius, l'equip de l'Olimpia, el rebot ofensiu per Golemach. I l'Olimpia que s'avança en el marcador 4-3 després d'aquesta cistella de Golemach. I déu-n'hi-do com ha sortit el contraatac, ja sí que Vicius, eh? Increïble, rapidíssim. Goldwire, el bloqueig de Dueñas, buscava el pick and roll, treu cap a Regias, una altra vegada Goldi. Goldi obrint cap a Gurovic, el triple de Gurovic, bàsquet! El bàsquet de Gurovic també és un triple, dues cistelles del Barça, dues cistelles des de més enllà de la línia, el 6-25. Aquí la veiem, la segona de Milan Gurovic. Bé, de moment el Barça en atac. Està fent molt pick and rolls, com tu has dit. Quin forat acaba de trobar Milić. Enmig de la defensa el Barcelona. I empat a 6 després de la cistella, que veiem aquí repetida de l'ex-NBA. Marko Milić, que avui sí, de moment, en aquests primers minuts, està donant bastants senyals de vida. Hi ha hagut una falta personal, xiulen els àrbitres, el dorsal 12 de Milić. Bé, de moment l'arbitratge, eh? De moment estan xiulant moltes faltes personals i els contactes que estan creant aquests homes en defensa, els àrbitres els estan veient. Treu de fons Gurovic cap a Goldwire, el llançament a la mitja volta, s'havia quedat gairebé sol. No era fàcil, sota la cistella, no. Goldwire ha sabut girar-se i ha anotat aquest segon bàsquet, que li permet sumar 5 punts en aquest inici de partit. I el triple ara, a càrrec de Jurezov. Hem de dir que és tan ple el pavelló que gairebé els espectadors que tenim davant ens tapen la visió de la pista. Quan acaba de ser objecte Dueñas de la falta personal per part de Presic, en una transició molt ràpida del Barcelona, el marcador és de 9-10, favorable al Barcelona. Doncs atenció, perquè és la segona de Presic i Presic és un home important de l'Olimpia. I el Barça, que de moment en atac, la veritat és que ho està fent molt bé, molt bé. Amb un percentatge altíssim d'encert i anem a veure si pot ajustar una miqueta la seva defensa. Veiem aquí, això és el que ha d'ajustar. La cistella a càrrec de Golemach. 11-10, torna a avançar-se l'Olimpia en el marcador. Goldwire de 2. No anota el rebot, aviam per aquí, perquè reclamaven una falta sobre Presic, a Presic. Efectivament, de Presic. Doncs és la tercera. La tercera de Presic, als 3 minuts i 26 segons de joc, la quarta de l'Olimpia, cap encara al Futbol Club Barcelona. La feina que fa Dueñas, Nacho. I tant, i tant. Va sempre al rebot ofensiu i hem vist, doncs, que Presic no el pot tancar. Abans ha fet una falta intentant anticipar-se en aquesta mateixa situació, en aquesta mateixa. Veiem aquí el pal baix. I està buscant-lo una vegada darrere l'altra. Juga Bob. Dueñas la treu cap a Navarro. Bona entrada Navarro. El lob de Navarro, que es queda curt. Intentava capturar el rebot Regias. I els àrbitres no sabem ben bé... Ah, la pilota, la pilota. La pilota ha votat a la línia, correcte, a la línia de fons. Per tant, era servei de fons, aquí ho veuen, per l'Olimpia. Una passada interior
de Jacique Vicius, que no ha arribat a trobar el receptor i la bola s'ha perdut favorable al Barcelona. La primera pilota perduda a l'Olimpia, recordem, una també al Futbol Club Barcelona. Ells segueixen jugant molt oberts, i buscant cada vegada passades als talls del cantó contrari. Una mica el que van fer aquí al Palau. Ara ha rebut una falta personal, Goldwire, de Jacique Vicius. La primera de Jacique Vicius, atenció, la cinquena de l'Olimpia, encara cap al Futbol Club Barcelona en 4 minuts i 13 segons de joc. Tot arribarà, no s'amoïneu, que a la Lliga Europea aquestes coses acaben igualant-se. Pelota per Goldwire. Movent la bola al Barça en el perímetre, la torna a tenir Goldwire. Jacique Vicius el pressiona, llançament de Goldi, rebot per Jacique Vicius, el contraatac rapidíssim de l'Olimpia. Afortunadament s'ha passat de revolucions Golemach, un dels pivots que acabava el contraatac, i ara la rèplica del Barça amb una espectacular esmaixada d'aquest home. De l'home del drac tatuat al braç, Milan Gurovic. Aquí veiem l'acció anterior i la contra, la rèplica del Barça, amb l'esmaixada de Gurovic, pilota recuperada pel Barcelona, la perd el Barça, i bàsquet de Milic. 13-12, guanya l'Olimpia. Atenció a aquest home avui, que està molt motivat, i la veritat és que de moment el partit està sent molt vibrant, amb molts contraatacs, joc ràpid, molt maco, un partit molt maco. Nacho, 5 minuts, 20 segons de partit, 13 punts l'Olimpia, 12 el Barça, és un marcador altíssim. El llançament triple que provaven a Gurovic. El rebot l'ha tancat bé ara l'Olimpia de Ljubljana. Juga Zov. Aquest és Golemach. Déu-n'hi-do, ha hagut falta personal de Simius Regias. La primera del Barcelona. Déu-n'hi-do, aquest jugador Golemach. Està corrent el contraatac. Hem dit que estan jugant oberts i ell ho aprofita. Juga de pivot, però fa una mica la tasca de Gasol. És capaç de penetrar i aquí Regias hem vist els problemes que té per tancar-lo. Tornem a veure Golemach quan ha entrat Kotnic, l'exjugador del TDK i de l'Estudiantes. I un cop més, una jugada que ja es va repetir en moltes ocasions al Palau. Amb Golemach rebent completament sol a l'interior de la zona del Barcelona. I anotant el bàsquet que dona avantatge de 3 punts a l'Olimpia Ljubljana, 15-12. No cal dir que el Barça ha d'intentar tancar aquests forats, aquesta zona, aquesta pintura, que és una mica on ells fan molt de mal. Goldwire ha assistit molt bé cap a Regias. I ha faltat una mica de decisió a Regias, passes, que ha fet passes, a més. Passes. S'han destorbat Regias i Goldwire. Han topat, veiem aquí. Exacte, per la inèrcia, Ha estat la inèrcia. Jacique Vicius amb Sof. Milic. Veiem com juguen tots per fora i van tallant, van buscant forats dintre. I bàsquet de Jacique Vicius. Se'n va lleugerament obrint una petita escletxa. L'Olimpia en el marcador, 17-12. Recordem que el Palau van arribar a tenir un màxim avantatge de 7 punts. 38-45. Quina memòria, Jordi. Goldwire amb Regias al pal baix. Aquí és on ha de fer més mal al Barça. A més, s'han fet un canvi al defensa Milic. No vol el bàsquet, falta personal en atac d'Anàncies. Simius Regias, i això ja es comença a igualar. Sí. No estic d'acord amb aquesta falta personal. És evident que ha hagut un petit... Veiem aquí com Milic fa molt de teatre. És un contacte normal. No és possible mai faltar atac, això. Doncs ha estat la segona falta personal de Regias. Ha entrat en pista Derrick Alston. Ha estat una sorpresa l'absència d'Alston en el cinc inicial del Barcelona. En el lloc de Regias, llença Jurezov. Havia quedat Navarro atrapat en els bloquejos. I Zov ha quedat completament sol. I des d'aquí aquest veterà jugador, excel·lent jugador, Jurezov, no perdona. Haurà de millorar el Barça la... Sí, anava a dir que haurà de millorar el Barça la seva defensa. Sobretot s'està quedant enganxat amb molts bloquejos, i això és molt perillós, perquè ells també tenen un bon llançament exterior. L'Olimpia obté el màxim avantatge, igual a la màxima diferència que va tenir el Palau quan Jurezov acaba de fer falta personal.
És tot just la primera de joc. La sisena d'equip. Les faltes seran importants perquè encara resten 12 minuts i 22 segons. L'Olimpia n'ha fet 6, el Futbol Club Barcelona 2, dues de Rències. En atac, no? I acaba de ser en atac. Sí, a Goldwire. A l'intentar anar a rebre el servei de banda, Goldwire, que avui ens llueix aquesta mena de pulsera de color vermell, no sabem si és talismà. Zoff amb Milic. Milic que treu cap a Golemach. Posa la mà a Alston, Golemach fa la mitja volta i anota la part del net. Com està jugant? Gran moviment el de Golemach, gran moviment Nacho el de Golemach, que ha marejat i de quina manera Alston. Com està jugant Golemach? Tot ha vingut una mica el dur contra un del Milic, que està fent una mica de tasca per obrir forat a la defensa. Ara Alston Nacho li ha tornat la moneda amb un revers també, amb una mitja volta. Preciosa. Sí, els dos jugadors. Està sent maco el partit. Està sent molt maco, molt maco. Ells fan, veiem com es mouen, eh? No paren de moure's, hi ha un bloqueig. Ara veiem com surt Zoc, la pilota canvia de costat. Molt de moviment, complicat de defensar. Pilota per Jessica Vicius, que llença des de l'exterior. Quin rebot! Havia capturat Milic. Però afortunadament pel Barça el seu llançament ha entrat. Goldwire de 3. Rebot per Navarro, ara molt oportú. I treu cap a Dueñas. Navarro la rep, la demana Alston al pal baix, aquí la té. Defensat per Golemach, falta personal de Golemach. Entraran Dick B i Nacho Rodríguez. I atenció a l'estadística. 9 de 13 en llançaments de 2 l'equip de l'Olimpia, és a dir, 9 d'11 abans de la jugada que acabem de veure d'atac de l'Olimpia Ljubljana. Sí, pas. Dick B avui a la formació del Barcelona. En detriment de Rodrigo de la Fuente, que s'ha quedat fora de l'acte del partit, quan veiem aquest contraatac de Jessica Vicius assistint a Golemach, que un cop més ha corregut el contraatac i l'ha acabat. No hi ha manera. Rodrigo de la Fuente, anava a dir, perdona, Nacho, que Rodrigo de la Fuente va debutar fa 3 temporades aquí en un partit d'Euroliga a Ljubljana i que avui, en canvi, no ha tingut l'oportunitat de jugar. I el Barça, que no té manera de parar aquest home, Golemach, que està corrent la contraatac, atacar, ho està fent una miqueta tot. 23 a 14, màxim avantatge per l'Olimpia Ljubljana. Pilota per Dueñas, al pal baix, defensat per Konnich, treu cap a Dick B. Ara en Dick B fa una passada picada que no ha trobat a cap company. Sisena pilota perduda al Futbol Club Barcelona. Ha perdut una miqueta el ritme al Barça, havia sortit molt bé. El que passa és que en defensa doncs, li estava costant molt aturar els seus rivals i, per tant, jo crec que ha vingut una miqueta el canvi d'Arnacho Rodríguez i Dick B per forçar més l'aspecte defensiu. Ha desviat la pilota Dick B fora de banda i ja temps mort demanat pel Futbol Club Barcelona. Perd el Barça 23 a 14 quan tot just es compleix el primer quart de partit. Falten 9 minuts i 56 segons pel final del maig. I abans que se m'oblidi, la veritat, no ens sembla gens de rebut que el Barça, jugant-se avui la possibilitat d'accedir a una fase finalíssima final. Europea, una fase final, una Final Four, avui no tingui cap representant de la seva junta directiva en aquest partit. Per tant, estirada d'orelles en el nostre amic Emili Creus, que a darrera hora va quedar fora, per dir-ho d'alguna manera, de la convocatòria d'aquest viatge. Però no sembla gens de rebut que a aquestes alçades de la competició, en un partit tan important, avui aquí al Futbol Club Barcelona, no tingui cap representant una de la seva junta directiva. Una entitat com el Futbol Club Barcelona. Hem vist estadístiques, Nacho. No, sí. Si vols, te les torno a repetir. 10 de 14 l'Olimpia en llançaments de 2. Un 71%. Però és que són llançaments com aquest. En Golemach s'ha tipat de trobar situacions a sota cistella clares, després en contraatacs. El Barça ja hem dit que li està costant molt, molt i molt tancar aquesta parcel·la de lo que és la pintura. Ells s'estan movent molt ben a atac, amb molts bloquejos. La veritat és que el Barça està patint molt. Aquí, un altre bloqueig i queda sols Cognic. Rebot per Dueñas, un rebot poderós de Bob Dueñas. Treu cap a Nacho Rodríguez, aquest per Gurovic. Aviam si se senta més a la pista el Barcelona. El Boquerón cap a Dick B, que s'ha pelat al 0 avui, s'ha afaitat al 0 Dick B.
Li llueix el cap com una bombeta. Rep una altra vegada el francès, la demanava Duelles, s'acaba la possessió segons, pel Barça. Dos segons, no se n'adona. S'ha acabat la possessió, s'ha acabat la possessió. Ja no només faltava això. La diferència que hi ha entre l'atac estàtic del Barça i de l'Olímpia és evident. El Barça hem vist que ha fet molts moviments, també bloquejos, però en cap moment ha tret profit, o ha intentat treure profit d'aquestes situacions. En canvi, ells, a la mínima, doncs, sempre surten sols, i el Barça doncs, es refugia ara a la seva defensa 1-3-1, quan no pot defensar ara, amb bomba. Efectivament, efectivament, el Barça amb aquesta zona pressionant, la 1-3-1, que tant bon resultat li està donant aquesta temporada. Ha entrat en pista aquest nanet de 18 anys, que és Vesirovic. Un llançament de Zoff que no entra, rebot per Dueñas, que està imposant la llei de la seva alçada, dels seus 2-19. Sota el cercus, Gurovic de 3, triple de Milan Gurovic. Aviam si revifa el Barcelona després d'aquest triple del serbi de Milan Gurovic. 23-17, contraatac i bàsquet de Milic. I falta personal. No ho hem vist, no ho hem vist perquè estàvem veient la repetició de la jugada. Doncs nosaltres tampoc gaire bé. Quan hem mirat cap a la pista ja estava Milic entrant com un fuet cap a la cistella del Barça. Robi, tens els contratats que ha fet l'Olimpia? Perquè n'ha fet uns quants, no, ja, eh? Això no ho tenim comptabilitzat. Sí que puc explicar, per exemple, que Milic al Palau en 32 minuts va fer 3 punts i ara en 11 minuts i mig ja en porta 6. Ha fallat l'addicional Milic, ha entrat Pau Gasol en el Barcelona, juga Nacho Rodríguez cap a Derrick Carlston. El llançament i el bàsquet de Derrick Carlston, que posa el marcador 25-19 favorable a l'equip eslové. També ha entrat Elson en l'equip del Barça. El Barça ha tornat ara a la defensa individual, ha deixat la zona. Bola per Vesirovic. L'entrada de Vesirovic. Bola al bàsquet de Vesirovic. Déu-n'hi-do quin bàsquet. I només té 18 anys. Déu-n'hi-do. I el que acaba de fer Vesirovic amb només 18 anys. Això és talent natural. I passes. Talent natural i passes. Les passes són un valor afegit, Nacho. Perquè les passes són un valor afegit. Aquest és un revés molt típic que fan molts jugadors i segons quan acabis quan exhaureixis el bot, fan tres passes, que és el que acaba de fer Vesirovic. L'addicional també ha comptabilitzat. Pelota per Alston, 28-19, torna als 9 punts, volien dir, favorables a l'Olimpia. Fent circular la pilota del Barça en atac. Bona entrada de Digbé. No va al bàsquet. No va al bàsquet, no. Molt bé, en Digbé. Ha sortit fent un llançament que no ha tocat ni en ella, però aquestes situacions ell les domina, aquestes les domina meravellosament. La segona dels dos. Joff ara precisament és substituït. Entra a la pista en el seu lloc Busquets. Dorsal 7. Jugador que va jugar gairebé 8 minuts al Palau. Ara segurament després d'aquest tir lliure, si el fica segurament el Barça farà 1-3-1. M'imagino que van alternant aquestes dues defenses individual i la 1-3-1 pressionant. Doncs no ha notat el segon llançament a l'Endic B. Bota la bola Vesirovic. Ja està en zona, efectivament. Amb Belson sobre Konnic. Vesirovic, el rebot poderós aquí, amb el seu salt volador de l'Endic B. Gasol, Endic B. Alston ara defensat per Paravinha. Llançament d'Alston que ha fet aigua, ni tan sols ha tocat el ferro. El llançament exterior, que tampoc entri, l'esbaixada de Milic, que gairebé es menja el cèrcol. Quin bot que ha donat! Quin bot que ha donat! Vegin el llançament fallat per Busquets i com apareix Milic. Aquí el tenen. Impressionant. Gairebé toca amb el cap al cèrcol. Té unes cames Està que són dos autèntics propulsors. Hipermotivat avui, eh? Està molt motivat. 30-20, màxim avantatge de l'Olimpia. I quina caixada! Mare de Déu! Vaja, li ha donat una caixalada a la cistella, dic bé. Déu-n'hi-do el que acabem de veure.
Quines dues esmaixades. Vinga, d'un slam dunk de l'NBA. I ara, realment, el públic s'ha quedat. Hi ha hagut un O general a la pista. No sé per què no ho repeteixen, aquesta. Déu-n'hi-do. Era millor, bastant millor que la de Milik. La de Milik té molt de mèrit perquè és un rebot. Aquí la veiem. Ara la veiem. És increïble perquè comença a volar des de molt lluny, eh? Això és volar, eh? Pam! Quina passada. I atenció, el temps mort no l'ha demanat a Ito, sinó que l'ha demanat Sagadín. Sí, malgrat que el seu equip va 8 punts amunt. No, però saps per què? Jo crec que és aquesta defensa 1-3-1, amb ells els hi ha plantejat problemes. Exacte. Amb defensa individual, el Barça, la veritat és que anava per darrere sempre dels homes de l'Olímpia. L'Olímpia estava dominant amb molta claretat, amb els bloquejos, sortia molt lliures, i a més amb molts forats sota cistella. En canvi, a la 1-3-1 estan tancant molt millor el Barça a la seva zona, i ells han fallat els dos atacs consecutius. El que passa és que en el segon, en Milić ha agafat el rebot ofensiu i l'ha esmaixat. Però... Sí, però, Nacho, han llançat en posicions clares, eh? Tampoc és que hagin tingut molts problemes per trobar una posició per llançar, perquè en aquesta esmaixada de Milić, abans, Duskac havia llançat des d'una posició bastant clara. Però I no serà perquè la zona aquesta no se la coneguin ja. Sí, home, suposo que sí que se la coneixen, però... A veure, una zona 1-3-1, si la fas ben feta amb homes amb molta envergadura, és molt complicada d'atacar, eh? Ara el Barça està en defensa 2-3. Una altra alternativa defensiva. Hi ha falta personal en atac del de sol 4. De Vesirovic. La primera. Ja estan en bonus, per cert. Aquí la tenim, aquí la tenim. Aquesta jugada, però ja està en bonus l'Olímpia, eh? I com carrega sobre Elson. Bé, l'Elson, eh? Bona posició de cos. Juga Nacho Rodríguez. Falten 6 minuts pel final d'aquesta primera part. El resultat és de 30-22, favorable a l'Olímpia, quan hi ha falta personal de Duskac sobre l'Índic B. Res a dir... Ara sí que funcionarà el bonus. Res a dir al tema de l'arbitratge avui, eh? Absolutament res a dir. No. Home, mira, 10 faltes personals per l'Olímpia, 5 pel Futbol Club Barcelona. Recordem que en el partit d'anada van ser 24 en contra, vaja, de l'Olímpia, per 18 en contra del Barcelona. El que passa és que aquestes 5 faltes és possible que també podrien dir que el Barça encara podria apretar una miqueta més en defensa. Sobretot tenint en compte que vas perdent, que vas per sota en el marcador. Ha convertit els dos llançaments a l'Índic B. Ha escurçat lleugerament la diferència. El Barça ara perd de 6, quan havia estat... El marcador desfavorable de 10 punts. Konnich. Bueno, ara fan box and one. Està Dick B per a sobre de... Qui era... No sé si era Vesirovic o... Jo crec de Jurezov, eh? De Sok, exacte, tens sota la raó. Mirem aquí la defensa individual de Dick B i els altres 4 jugadors estan en defensa zonal. Sí, senyor. El cajón cubano, vaja. Cajón cubano. Passes. Ara sí que han assenyalat les passes de Paravinia. Quarta pilota perduda de l'Olímpia, per 7 al Futbol Club Barcelona. Atenció, aquesta dada, l'Olímpia ha agafat 10 rebots per només 5 al Futbol Club Barcelona. Això és sorprenent, perquè el Barça acostuma a ser un equip que domina aquest aspecte. Aliup! Se la sabien. Ha estat molt atent per a Vinia. A més, des d'aquí es veia venir aquesta jugada. Sí, segueixen fent... Abans, quan he dit defensa 2-3, segurament era una defensa box and one, que és la que estan fent ara mateix. Jugasov, una defensa que el Barça, recordem, ja va fer a la pista de l'Ulker. Ha tocat amb el peu Elson, torna a tenir 30 segons de possessió l'Olímpia. Tornarà a la pista Jessica Vicius en el lloc de Duskac, que la veritat no ha estat gaire encertat. I també és a punt de tornar aquesta... Vegada l'equip de l'Olímpia, Golemach. El descans de Golemach i Jessica Vicius ha coincidit una miqueta en les defenses alternatives que ha fet el Barça 1-3-1 i ara aquesta box en one. I el ritme ofensiu de l'Olímpia ha baixat moltíssim. Això és bo per al Barça. Golemach per Konnich, bona anticipació d'Alston. Llàstima que la pilota sortís rebotada per l'equip eslové i Pau Gasol, que acaba de fer falta personal. La primera, tot just, de Pau Gasol en el moment que entra a la pista Navarro. Aquí el veiem, Joan Carles Navarro. En lloc de Gasol. En lloc de Gasol, exacte. Canvi tàctic.
Sí, abans estava Gasol jugant fins i tot de dos moltes vegades, el defensava Zoc, era una bona situació per al Barça. Bé, ara has tornat a rebaixar una miqueta els centímetres l'equip de Blaugrana. Pilota que bota Vesirovic. I falta personal en el bloqueig. En atac. De Kotnik. En atac de Kotnik, sí. Doncs, la veritat, no volem tornar a insistir, però vaja, el Barça està tenint un arbitratge sensacional. Que fora de casa xiulin aquestes coses en un partit de play-offs de quarts de final, és com per treure's el barret i demanar sempre aquesta parella tot el partit fora. Amb una pista tan plena com aquesta, en la pressió que hi ha, Anem a veure si el Barça ho aprofita en aquest atac estàtic. Digbé. No ha estat res. No ha estat falta, ha estat pilota perduda, però no falta en atac. Veiem aquí la repetició. Sí, efectivament, passes enxulats. Ah, passes. Molts canvis en els dos equips, també. Molta rotació de la banqueta. Això vol dir que els homes importants arribaran frescos a la part final del partit. Pilota per Jacekevicius, queden 4 minuts i 11 segons pel final de la primera part. És Milic donant l'assistència cap a Kotnik i bàsquet. Si us dic que ara han fet que el Barça estava fent una defensa 2 en home i 3 en zona, haurem d'esperar una miqueta per veure si és cert, però m'ha semblat que els dos alers, és a dir, Navarro i Digbé, estaven en home, i els dos pivots i Nacho Rodríguez en una zona. A veure si és així. És un autèntic duel tàctic el que mantenen Aito i Sagadín. El lob de Navarro i el bàsquet. Com l'enlairada Navarro i com ha caigut la pilota com un ciri. Veiem com Digbé està a sobre. La cistella, perdona, de Navarro. Un altre cau Colemach de llança per dins de la zona. Amb un senyor de la pintura, aquest home. Quin tros de jugador, Està realment fent-ho molt bé avui, Porta 12 punts, Golemach. I 22 anys que només té la criatura. Digbé de 3. No ha entrat el triple. Rebot per Jacekevicius. Ja corre Golemach al contraatac per l'esquerra. Pilota per Milic. Oh, quin bàsquet, quin bàsquet. Que bonica la jugada. Mare de Déu. Que bonica la jugada. Que bé la completada. No era gens fàcil. Què va. Canviar-se la pilota de mà, anotar cistella passada com ha fet Milic. I Golemach ja corria tot sol al contraatac per l'esquerra. Està corrent més a l'Olímpia que al Barça. Eren 4 jugadors per 2, només defensors del Barcelona, Torna a perdre de 10 al Barça, 36-26. Pilota per Alston. Molts problemes en atac estàtic, ja ho veiem. Llançament triple de Nacho Rodríguez. Rebot llarg, que intenta recuperar el Boquerón. I hi ha falta personal de Jacekevicius. Que es queixa. I és claríssima, no sé per què es queixa. La segona de Jacekevicius. I tens mort que demana la banqueta del Futbol Club Barcelona perquè les coses no rutllen pel Barça. Hi ha un aspecte important, també. El Barça avui no està dominant com fa habitualment el rebot ofensiu, ja ho veiem. Ells, la veritat és que els agafen amb certa facilitat i és un equip que habitualment no corre en contraatac, però aquí a casa seva està demostrant que a la mínima que pot, doncs, Socs, Jacekevicius, evidentment, el número 5, aquest Golemach, aquest home de 2,8 metres, surten com uns llamps, La veritat és que al Barça li està costant molt aturar aquest contraatac. Sobretot perquè el rebot ofensiu... Aquest és Koki Napadu. Aquest és l'ofensiu? 4 per 2, mentre que són 7 per 6, un global d'11 per 8. Avui el Rovirós ha fet aquí un curset accelerat d'eslové que ha incorporat al seu repertori de llengües diverses. Déu-n'hi-do, sí. Hem vist com l'Olimp... I 9 pilotes... Està sembrat. 9 pilotes perdudes al Barça, ja. Per cert, que ha trobat també un exemplar del Quixot, de la seva col·lecció de Quixot en eslové de l'any. Quin any? 30? 1935, la primera traducció. Feia temps que la buscava. Hem vist aquesta situació. I avui l'he trobada. Ja eren 4 homes, molt maca, molt maca. 4 homes de l'Olimpia, corrent. Sí, sí. Llançarà els tirs lliures. Nacho Rodríguez està perdent de 10 al Barça. Ha convertit el primer llançament. Dos baixes al Barça, per el que veig. Queden dos minuts. Sí. I amb Navarra, més. És a dir, amb 3 petits.
Transforma el segon tir lliure Nacho Rodríguez, 36 a 28, queden 2 minuts, 20 segons pel final d'aquesta primera meitat. Som en directe al Canal 33 des del Tívoli de Ljubljana en aquest segon partit del play-off de quarts de final de l'Eurolliga. Veiem com Navarro i Goldwire, els dos, estan defensant individual i els tres homes, Alston, Elson i Nacho Rodríguez, en defensa zonal, amb triangle. És una situació que no havíem vist fins ara en el... Triple. I jo el que només em faltava veure, Golemach anotant també de 3. Triple de Golemach, que està fent un partidàs, màxim anotador amb 15 punts. I màxim avantatge d'11 punts, 39 a 28 per l'Olimpia. Uf, déu-n'hi-do. I triple de Goldi, d'aquells que refreden l'ambient. Però com ja anava bé, eh? Però ja anava bé, eh? Com no és el triple decisiu d'un partit, hem de dir que està mal llançat. Aquí, sense haver jugat... Sí, digue-m'ho que està mal. No, a mi digue'm el que vulgui, però mentre vagin entrant, sí, que vagin tots així. Però... Atenció, Golemach, eh? 6 de 7, perdona, Nacho, eh? Sí. Golemach, 6 de 7 en llançaments de 2, un triple d'un intent, a part d'un rebot ofensiu, eh? Però estaràs amb mi, Lluís, que és millor també jugar una miqueta més en atac, eh? I una altra cistella. Mira, doncs la pilota més fàcil ha anat a fallar a Golemach. El que són les coses. I és un filferro, eh? Sí, és prim, és un... Però té una mobilitat increïble, eh? Sí, sí, sí. Juga Nacho Rodríguez amb Goldwire cap a Alston. Busca la línia de fons. Falta defensiva, falta defensiva claríssima. Havia assenyalat passes abans. Ho està fent. És la desena pilota perduda del Barça. Si ens fixem, ho està fent cada vegada, ho estan fent cada vegada els jugadors de l'Olimpia. Quan penetren els jugadors del Barça, gairebé es llencen a terra d'alguna manera, fent veure com si és falta en atac i desequilibrant el jugador, bueno, el que està entrant, el jugador del Barça que està penetrant. Hem entrat en l'últim minut d'aquesta primera part. Pilota per l'Olimpia, la rep Milic. Amb aquest 39 a 31, favorable a l'equip eslové. Zoff, defensat per Goldwire. Està a sobre com una paparra. La treu cap a Golemach. 5 segons. Golemach amb Milic, haurà de llançar... Basca! Doncs el límit de la possessió. El límit de la possessió. Això sí que fa mal. Porten un percentatge increïble, els jugadors de l'Olimpia. En aquesta primera meitat, la veritat és que ho han ficat tot, absolutament tot. 17 a 24 en llançaments de 2, un 70%. I el Barça que exaurirà fins al límit la possessió. Goldwire... Qui se la llançarà? Qui se la llançarà? No, no ho dubtis, Goldwire. Goldwire que llença i anota. I anota. Aquesta vegada ha canviat el repertori, ho ha fet de 2. Queden encara 8 minuts 53 segons. Ha demanat temps mort. Zmago Sagadin, l'entrenador de l'Olimpia de Ljubljana, per intentar dibuixar aquesta jugada en els 8 minuts i 5... 8 segons, 8 segons, perdona, 8 minuts, i mig. 8 segons i 53 centèsimes que queden de la primera part. El que veiem en aquestes estadístiques és que el Barça, déu-n'hi-do, té unes estadístiques molt bones. També 50% en tirs de 3, 57 en tirs de 2 i 70 en tirs d'1. El que passa és que ells han tingut més possessions que no pas el Barcelona. Ha agafat el rebot i han sortit rapidíssimament al contraatac. En aquest aspecte, doncs, cal destacar una mica això, que el Barça haurà de forçar una miqueta més el ritme a la segona part, ha de ser una miqueta més incisiu, buscar més llançaments, perquè si no ho tindrà complicat. Ells estan fent ofensivament un partidàs. Aquí veiem el llançament gairebé al límit de Milic, que porta 12 punts. 3 només va fer Milic en el partit de dimarts i avui ja en porta 12. Amb una sèrie, clar, és que el que és bo és la sèrie. 6 de 7, un 85%. Atenció a aquesta darrera jugada, pilota per Jurezov. La puja a zona, però molt bé la mà Goldwire. Konnich, es complica la vida. Serà pilota pel Barça, Dueñas, encara. Hi ha una personal. Doncs hi ha una falta personal sobre Pop Dueñas. Doncs seran tirs lliures. L'arbitratge, insistim, està sent molt bo. Sí, sens dubte. La segona de Kotnik, i seran tirs lliures amb el temps exhaurit per Roberto Dueñas. Una falta claríssima, a més, eh? Era molt clar. Veiem amb el braç dret. No anota el primer llançament Bob Dueñas. La pressió del públic ara és enorme. És agobiant. I Dueñas, com a mal menor, doncs aconsegueix convertir un dels dos
llançaments. Deixant el marcador al final d'aquesta primera part amb un 41-34 favorable a l'Olímpia de Ljubljana i que segurament ve a satisfer els mèrits que han fet cada equip en aquest primer temps. Un resultat segurament merescut el que s'ha vist en aquesta primera part, Nacho. Sí, sens dubte. Jo crec que l'Olímpia ha jugat millor en atac. La veritat és que ho ha fet força bé. El Barça ha intentat descentrar l'equip eslové amb un seguit de defenses. Primer individual, després 1-3-1, després box and one, un home a quatre zona, després dos en home, tres en zona. La veritat és que en 20 minuts és una capacitat de variants defensives tàctiques. La veritat és que increïble. El que passa és que ells han estat molt encertats. El Barça ha perdut moltes pilotes, oi? Crec que he vist que 10. Si, Robi, tu que controles aquest idioma... 10 pilotes. 10 pilotes. Llavors, 6 l'Olímpia, eh? Evidentment, això vol dir que l'Olímpia ha tingut moltes possessions, més possessions que el Barça, i a més, la veritat és que les ha aprofitat. De totes maneres, només 7 punts, tal com ha anat a la primera part, bé, no és un gran resultat, però deixa cert marge l'optimisme per a la segona meitat, eh? Doncs després d'aquesta valoració de Nacho Solozábal, fem un petit punt i a part en la transmissió i tornarem quan sigui a punt de començar la segona meitat des del Tívoli de Ljubljana. Molt a veure. En directe des del Tívoli de Ljubljana, encara en els minuts de descans d'aquest segon partit del play-off de quarts de final de l'Eurolliga entre l'Olímpia i el Futbol Club Barcelona amb el marcador 41-34 favorable a l'equip eslové. I amb un Nacho Solozábal prou sorprès de la varietat de defenses que ha arribat a presentar el Barcelona durant els primers 20 minuts. Doncs sí, la veritat és que sí, 4 tipus diferents de defensa individual. 1-3-1, primer pressionant, després ja defenses una a l'1-3-1. De fet, una box and one, és a dir, un en home i la resta de jugadors 4 en zona, i després ha passat en 2 en home i 3 en zona, en un triangle. La veritat és que jo no ho he vist mai. Costa de recordar doncs, que en 20 minuts es puguin fer tantes variants defensives, que diu molt d'una la capacitat de defensa que té aquest equip. Però, de totes maneres, ha de reconèixer que l'Olímpia ha sabut en cada moment doncs, atacar-les. I a mi m'agradaria que em diguessin una mica les persones, és que no tinc les estadístiques, les persones que ha fet el Barça en aquesta primera meitat. Només 7. 7 per 13, l'Olímpia. Sí, segurament. M'imagino que aquí al descans hauran insistit una miqueta doncs, a apretar en defensa. Està clar que el Barça pot fer moltes més faltes personals i haurà d'arriscar. I segurament també forçar una mica més el joc interior, perquè no me'n recordo bé dels punts, però la veritat és que tret d'Alston, la resta d'homes de dintre han passat bastant desapercebuts en aquesta primera meitat. Dueñas ha fet 3 punts. Nacho, tu demana, Nacho, que tenim aquí Jordi Rovirosa, servei d'estadístiques a l'instant, que ràpidament t'ho diu. Doncs mira, Rencias no ha fet cap punt, és l'únic jugador que ha fet 2 faltes personals. Dueñas només ha fet 3 punts, Alston ha fet només 4 punts. Elson no n'ha fet cap de punt. Doncs això és el que vull dir. 7 punts en total de joc interior per 34, és a dir, 27 de joc exterior per 7 dels homes de dintre, i sempre és bo intentar mantenir una mica de, sobretot un equip com el Barça, que realment té capacitat per fer-ho, mantenir una mica d'equilibri, joc interior, joc exterior. A punt ja de començar la segona meitat, el Barça amb un marcador desfavorable de 7 punts. Caldrà tornar a dir allò, que si jugant tan bé l'Olímpia com ha jugat a la primera part, i el Barcelona, doncs, la veritat, no ha estat gaire encertadet. Millora una mica i empitjora una mica el joc del rival, doncs per què no? Per què no es pot somiar en una victòria, atès que en aquests moments el resultat no és tan clarament favorable a l'equip contrincant quan domina només de 7 punts. Ja ha començat la segona meitat amb pilota que s'endú finalment al Barcelona. La lluitada ve Alston i ha permès recuperar el Barcelona, que juga amb el mateix 5 que havia començat el partit, és a dir, amb Goldwire, Navarro. Alston és la novetat respecte a Rezzias.
i Dueñas. Bob Dueñas jugant cap a Derrick Alston. Ha trobat l'espai, llançament d'Alston. La pilota no entra, bon rebot de Gurovic. Tampoc entra el llançament de Gurovic. Pilota per Dueñas. I hi ha una nova falta personal que, si no anem errats, és de Kotnic. Doncs serà la tercera, efectivament, de Slavko Kotnic. Important, important. El Barça, de moment, ha començat bastant bé. Ha agafat aquí el rebot ofensiu i, a més, ha forçat una falta personal. Anem a veure si les faltes personals, que ells estan molt carregats... Ai, Déu-n'hi-do. Anava a dir que ells estan molt carregats i això pot ser important. Pilota perduda, no? Ha perdut la pilota, sí, senyor. En el servei de fons del Barcelona. Onzena pilota perduda del Barcelona. Sí, en aquesta estadística la veritat és que el Barça va bastant malament perquè 10 pilotes a la primera part són moltíssimes, moltíssimes són pilotes. Moltes, són moltíssimes. Moltes. Donen pilotes, opcions ofensives a l'altre equip. Doncs triple de Jasikevicius, que ha clavat una cistella. Que posa el marcador 44-34, favorable a l'Olimpia en el primer minut d'aquesta segona part. Dueñas, ganxo de Bob, la pilota no entra, rebot per Kotnic. Milic, en la transició, ara està ràpid a baixar a defensar el Barça. Marca jugada amb el braç, amb la mà dreta, Yurezov. Per Milic, coll de l'ampolla, Kotnic, l'exter de Cali Estudiantes. Zoff una altra vegada amb la bola, li queden 8 segons de possessió a l'Olimpia. Zoff que troba passadís, anota i a més hi haurà adicional. 2-1, perquè ha fet falta Goldwire. La segona de Goldi. No ha estat una bona defensa del Barça, hi ha hagut un pick and roll. Però Goldwire havia tingut temps per posar-se davant d'aquest home, no ho ha fet, i la veterania de Sok ha forçat aquest 2-1. Doncs màxim avantatge pels eslovens, que guanyen de 13, parcial de 6-0. Falta clara. Per l'equip de l'Olimpia en aquest primer minut i 19 segons, i 39 segons, perdó, de la segona part. I és curiós, però quan Navarro veiem que intenta la penetració, no el deixen, eh? Així és bastant indiferent forçar falta personal, però no el deixen que acabi. Queda curt el llançament d'Alston, recupera el rebot Milic. Serveix, ha pogut treure la pilota cap a Kotnic i organitza la jugada en estàtic l'equip de l'Olimpia. Kotnic cap a Milic. La rep al pal baix, Golemach. Pilota encara per l'Olimpia, 9 segons de possessió. I no s'aturen, eh? És un constant tallar, bloquejar. I el Barça va sempre una miqueta remoc a la defensa, li està costant molt. Havia badat la defensa del Barça, afortunadament s'ha pogut taponar aquest llançament de Jasikevicius. Gurovic de 3, noia triple, rebot per Dueñas, que arribava llançat sí. I s'ha trobat la pilota i diu, vinga, va. Cap dins. Ha estat una jugada curiosíssima, eh? Mira, molt, mira, com arriba aquí Dueñas, vinga, va. Op. Tal com arribo, la fico. Però això vol sí, dir que ha baixat ràpid, eh? Ha baixat ràpid, eh? Sí, sí, just a temps ha arribat d'agafar el rebot. Com que ningú l'esperava per tancar-lo, perquè diu, no, encara no ha arribat Dueñas. Ha estat la primera cistella del Barça en aquesta segona part, 47-36. Guanya l'Olimpia, traurà de fons Yurezov. En 10 segons de possessió per l'equip eslové, que perd la pilota. Hi haurà cam enrere. Doncs s'equivoca, és més normal agafar-la abans, perquè ara no és clar, com abans clar. Que es treia a cavall, sinó es treu des de... Clar, clar. La gent es queixa, però no té raó. Pilota per Navarro. Navarro cap a Alston. Rebot ara. En un gran salt de Milic, quina passada ha fet aquí Jasikevicius. No ha pogut controlar la bola, Zoff, i li xiulen passes. Per mi no són, eh? No és res, eh? Crec que s'ha equivocat l'àrbit. No va veure si la dona per repetir, si la dona repetida, la jugada. La repetirà, no t'amoïnis. Mira, aquí ho veuràs. No, crec, no ha controlat la pilota i no se li ha escapat. Per mi no, és, no ha estat res, eh? I el lob de Navarro, el segon bàsquet de la bomba, amb un altre llançament de Siri. Quaranta-set a 38.
Parcial de 4-0 favorable al Barcelona. Golematch, rebot ara de Konnic. No ha tancat la defensa del Barça a aquesta segona opció per l'equip eslové. Konnic. Llançament de Golematch. La pilota que ha sortit plorant. Rebot per Reyes, que molt vivament ha estat Murri, aquí Murri. Ha llançat la pilota al cos de Konnic abans d'ell trepitjar la línia de fons. De barra de 3, no entra el triple, rebot a lluitar de Gurovic, és pilota per l'Olimpia. És correcte. Sí, una mica, jo crec que massa precipitat aquell llançament de Navarro. Encara hi era Gurovic al rebot, però la veritat és que ha d'intentar forçar una miqueta més les situacions en atac estàtic al Barça. I sobretot intentar defensar una mica més, agafar el rebot i córrer en contraatac, que és la manera que li agrada jugar l'equip blaugrana. Ha entrat Bezirovic substituint Zoc. Recordem que té 3 faltes personals ja. I uns quants anys. Ara li han pres aquesta pilota a Konnic. Sota la cistella, públic protesta. L'arbitratge segueix. La senyoreta que tenim davant nostre, que no ens deixa veure res. Dit sigui de pas, no? L'únic que veig és l'esquena de la senyoreta. Sí. Que no està malament, per dir-ho d'una altra. La tercera de Jasi Kevicius. Aquí tenim la jugada protestada. La veritat és que l'arbitratge està sent molt bo, perquè aquesta podia haver xiulat falta personal a l'Aston tranquil·lament. I aquí... Perfectament. No veiem la falta de Jasi Kevicius, però bé. A veure si el Barça pot aprofitar, doncs, que jugant a camp contrari amb un arbitratge bo, jo crec que té tots els ingredients per poder guanyar aquest partit. Veiem aquí la repetició. Hi ha una mica de contacte, però la veritat és que és molt prim. Tan prim com Golematch. Golematch, que està sent un malson, eh? Golematch està sent un malson. Hem vist abans un triple, no ha entrat, però Alston, evidentment, no havia arribat allà, a la línia de 3 punts. Està jugant per fora, per dintre. I la televisió eslovena que s'està recreant en les protestes del seu... Sí. Jo crec que tampoc és per tant, no? Hi ha 3 faltes personals assenyalades a l'Olimpia en aquesta segona meitat, per una al Futbol Club Barcelona. El total és de 16-8, eh? Déu-n'hi-do, eh? És el doble, eh? Estan passant la fragona a la pista. Sí, sí. Com si hagués caigut aigua, no? Perquè se la veia... Tampoc veia bastant moll al parquet. Tampoc fa tanta calor perquè sigui... No, però hi havia un bon toll d'aigua, sí, sí, eh? Sí, sí, sí. Gran ambient. Molt, molt, molt. Més un ambient bonic de bàsquet. És un bressol de basquetbol aquí, a Ljubljana i a Eslovènia en general. L'esport nacional. País molt bonic i una ciutat també molt acollidora i preciosa. Si poden tenir l'oportunitat de venir-la a visitar, no deixin de fer-ho. Navarro, el lob de Navarro, bàsquet! Cap dins! Un altre llançament de Siri a Navarro. Com enlaira la pilota. Per ara són Navarro i Dueñas els que estan aguantant l'equip en aquesta segona meitat. Sí, està clar. Navarro, a més, una mica ja ho va fer al Palau, eh? Una forçant situacions d'un contra un, buscant alternatives ofensives. Ara li estan sortint, a més, aquests llançaments. Però la veritat és que seria de reconèixer que intenta fer moltes coses. Bola per Golematch. El Barça ha baixat fins als 7 punts. 47-40. Rebot de Dueñas. Aquí no hi ha ningú que l'estossegui, Dueñas. És el 8è rebot de Roberto Dueñas. Navarro treu per Alston. A punt de perdre. Ha perdut. Ha perdut, ha perdut. És una llàstima, que el Barça està perdent masses pilotes. Perquè, sí, en situacions com ara, que semblava que, doncs, que es va apropant al marcador i està agafant una miqueta el ritme, ha fet una cistella, el rebot, doncs perdre una situació ofensiva d'una manera tan tonta és una llàstima. Jasi Kevicius amb Golematch. Jasi Kevicius llença, no... Pilota per Gurovic, falta personal... De Golematch. De Golematch, sí senyor. I clara. Molt clara, ara, molt clara. La segona. Està fallant ara, eh? La segona. Estan començant a no tenir el percentatge de la primera part. Sí, sí, estan fallant tirs. Estan fallant tirs bastant clars. S'estan movent molt bé, però al darrer instant fallen el llançament.
Han baixat del 70% al 62%. Sí, sí. Ha entrat Regías en el lloc de Dueñas. Pilota per Alston. Molt bé, Alston ha deixat clavat, ha deixat a terra Golemech, que reclamava una falta que no ha existit en atac. El que hem dit abans, es llencen cada vegada que el Barça intenta la penetració. Atenció, perquè el parcial és de 0 a 8 a favor del Barcelona, que només perd per 5 punts de diferència, 47 a 42. Del màxim avantatge de 13 que ha tingut l'Olimpia, només 5 punts favorables a l'equip eslové. Bona passada. La porta enrere. Ja han robat, sí. Ja han robat la cartera aquí a Navarra. S'ha despistat a Navarra, li ha fet la porta enrere. Rep precisament Navarro. El bloqueig d'Alston, continua Navarro, cau a terra. Els altres diuen que continuï el joc. Rodríguez, bona acció de Nacho Rodríguez. Gurovic finta, llançament molt forçat. No anota, bon rebot de Nacho Rodríguez, que intentava donar llàstima, però ha tornat a recuperar. Nacho Rodríguez ha estat molt viu. Ha lluitat bé per aquesta pilota i l'ha tornat a recuperar el mateix Malagueny. Alston, falta personal. Anem a veure si de Golemech... No, de Golemech, efectivament. La tercera. Una bona notícia. Hem vist ells com ells de seguida que reben els jugadors del Barça. En aquest cas, Alston s'apropa a jugar-se l'1 contra 1 d'esquenes, fan ajudes. Però molt bona notícia la tercera falta de personal d'aquest home, de Golemech. Ha tornat Prešić, ja tenia 3 faltes gairebé des del començament del partit. Alston, la pilota solta, aviam per aquí, finalment per Prešić. En la seva primera intervenció, quina pilota havia tallat Navarro, finalment se'n va fora, l'ha tret Alston. I qui era el que estava al contraatac de l'equip de l'Olimpia? Sí senyor, Golemech! Ja havia corregut una altra vegada, sort que mira, Alston ha arribat a temps. Segurament mai ningú ha fet córrer tant Alston com Golemech, que aquí el que el veiem anotant ara. No el trobava Alston. Pilota recuperada de Barcelona. De l'Olimpia. Pilota per Brescia, falta personal de Nacho Rodríguez, que a punt ha estat d'enganxar-se amb Brescia. Atenció com intervé ara Milić, però quin romanç anava a buscar aquí Milić. Es queixa Nacho Rodríguez que... Sí, si Brescia li ha pogut donar un cop de colze, que ha deixat anar el colze. Però Milić amb quina actitud... Milić ha arribat en plan justiciero. A mi no m'ha semblat així d'entrada que fos volent, però ara ho veurem. Bueno, els gols aquí pot interpretar Nacho Rodríguez que... Vaja, tampoc hi havia, però vaja. No. Tampoc a veure. És que hagi protestat més. Aquí mira, Milić. Aquí el que no té raó i el que s'ha sortit una miqueta del guió és en Milić, perquè el tema de Nacho i de Bremeix és... Bé, són situacions de joc, no passa res. Una cosa és que estigui motivat, Milić. És cert, però vaja, ara s'ha passat de motivació. Està una mica revolucionat, eh? Ha tallat la bola Nacho Rodríguez, aquesta passada que anava cap a Jurezov. 51 a 42 guanya l'Olimpia. Queden 12 minuts i mig pel final del partit. Brešić. Amb Nacho en pista, la defensa ha millorat molt, eh? Molt més agressiva, en general. Hi ha falta personal sobre Milić. De Milan Gurovic. La primera de Gurovic. Jo crec que en aquest moment el Barça té a l'Olimpia allà on el vol tenir. És a dir, no és com a la primera part, que estan fent cistelles amb molta facilitat. El ritme ara mateix ja no és de l'Olimpia. Jo crec que el Barça, la veritat, és que s'ha defensat millor. Està corrent i ha equiparat, com a mínim, el tema del ritme. I podria ser un bon moment perquè el Barça, doncs, anés cap amunt, eh? Ha transformat els dos llançaments. Marko Milić. 11 amunt, 53 a 42, l'Olimpia. Està trencant la reacció del Barcelona. Navarro, que s'endú una estarracada. Per part de Paravinia, encara que... Veselinovic. La falta final finalment ha estat assenyalada a Veselinovic. Hi ha temps mort. Demanat per Sagadín. Demanat per l'entrenador de l'Olimpia de Ljubljana, Nacho.
El que sí, jo crec que una mica és el que he comentat abans, no estan tenint el ritme, no tenen les coses, no veuen les coses amb la facilitat que la primera part i m'imagino que això els preocupa. Però de totes maneres hi ha coses realment curioses. Ells no tenen cap problema, doncs, com hem vist, aquesta estarracada que li han fet a Navarro. Cap problema a fer una falta personal quan Navarro entra, no el deixen gairebé ni llançar. Ha de buscar-se situacions molt, molt complicades. No tenen problemes. En canvi, el Barça, doncs, jo crec que hauria d'apretar una mica més i forçar més les faltes personal si són necessàries, evidentment. Tot i que el Barça en aquesta segona meitat, de moment només s'ha defensat home a home. S'han igualat els rebots per primera vegada en tot el partit, òbviament, després del 0-0. Veiem 17 per 17. A més, 11 defensius tots dos, 6 ofensius tots dos. Pilotes perdudes. 13 al Futbol Club Barcelona, això fa mal, per 9 l'Olímpia. El que passa és que ells segueixen mantenint un avantatge en els llançaments de dos. Una mica, doncs, perquè, com he vist abans, situacions clares de golem a sota cistella, que no poden defensar o que no defensen bé, doncs, els seus parts, com és el cas d'Alston. Bé, l'altra part, Nacho Rodríguez, jugant cap a Efímio Regías, dins el grec, bàsquet a 3! Triple! Triple de Regías! Ja en va fer un al Palau. Vegin aquí que bé. S'ha enlairat, cop de canell perfecte de Regías. 53 a 45. Guanya l'Olímpia quan hi ha hagut aquesta falta del mateix Regías. Sobre Primoz Brezec. O de Nacho Rodríguez. Probablement ha estat de Nacho Rodríguez. Ha estat per darrere, eh? La segona de Nacho. Que bé que fan això, eh? Penetrar i doblar, eh? Això, la veritat és que ho dominen. Ho dominen a la perfecció. Pura escola balcànica. Sí, sí. Avui ja ha estat molt bé. Ja poden ser eslovens, serbi, croats, bosnis, tant li fa. Montenegrins. Aquí tots la voten igual. Avui estan molt bé amb els tirs lliures, a més. En porten 6 de 7. Si Gasol en pista estarà jugat de 3. Ha anotat, dèiem, els dos llançaments Brezec. Pilota que perd el Barcelona. Ivan, ja... 14. Sí, jo crec que és el que pitjor està fent el Barça, no sé si durant tot el partit, però gairebé. En aquesta segona meitat és una llàstima, perquè segurament les pilotes perdudes és el que no li està deixant pujar una miqueta en el marcador. Traurà de banda Jurezov. Cap a Brezec. Aquest és Milic. Vesirovic. Falta en atac. Del 14. Sí. Per a Vinja. La segona, com veiem. Primera, Jordi. Han tret la primera, la taula, ho acabo de veure ara. Això són rebots. Ai, perdó, faltes personals. Són faltes, oi, això? Sí, són faltes personals. 20 per 12. 20 al Futbol Club Barcelona, 12. Amb els dos bases, del Guayer i Nacho Rodríguez. I votant les Regías. No és una bona senyal que Regías hagi de jugar aquí. Continua Nacho Rodríguez. Regías, s'acaba la possessió, s'ha de tirar, llença Nacho, basca! Al límit, eh? I sobre tauler. Bona cistella, quan ells havien fet una gran defensa. Una bona defensa. Sí. En general estan defensant bé els eslovens, amb ajudes, ficant el cos quan el Barça intenta penetrar. Jurezov s'ha dut el tap de Gasol, el pop, el llançament de Paravigia, cop de Milic. De Milic, no? Que no havia estat gaire actiu en aquesta segona part. És el primer bàsquet en joc, porta però 16 punts en total. Marco Milic, Regías de 3, aviam! No entra el triple, rebot per Zov. Llàstima. Home, una vegada llenci Regías de 3 està bé, però que hagi de votar com si fos un bàsic, que hagi de tornar a llançar de 3... Crec que seria bastant més productiu per al Barça. Sí, que estigués una mica més per dintre, que darrerament hi ha poques pilotes interiors. Falta de Pau Gasol sobre Marco Milic. Gasol és més alt que Milic. Falta del Barça. Gasol és més alt que Milic. El que passa és que veiem aquí com carrega amb el cos i desplaça una mica. A Milic li agrada molt aprofitar de la seva força i corpulència per treure avantatge. Ha tornat Golemaj. I ja sí que pitjos. Doble canvi, per tant, en l'Olímpia.
Besirovic, Amzov. Ha tallat bé Nacho Rodríguez, gol de mig camí, recuperar la bola és per l'Olimpia. No. Doncs havia semblat, a mi m'havia semblat que era pel Barcelona. I tant, jo des de, ara mirava sí? monitor, des del monitor, i aquí sí. semblava... Oi que sí? Però, en directe doncs, no ho sé, des del monitor, sí, segur. Sí, jo mirava el monitor. Doncs mira, jo estava mirant a la pista. Per una vegada, la senyoreta que tenim davant no m'ha tapat la visibilitat. Sí. Però vaja, estava davant l'àrbitre, imaginem que serà cert. Jure Jofson dut aquí el tap de Gasol. Que és el braç interminable. Oh. Ara, Elso, llàstima. Ivan Quins. No us dona la impressió, no us dona la impressió que cada vegada que el Barça sembla que pugui remuntar hi ha una pilota perduda? Sí, home, n'hi ha hagut tantes de pilotes perdudes que segurament... Aquí. Aquesta, d'elles han coincidit. Aquesta era fàcil, de mans de mantega, aquí. 57 a 47. Queden 9 minuts. Està perdent de 10 al Barça. Aquesta pilota solta. La lluita a l'interior de la zona ha tocat el peu de Brecets. Ara hi ha hagut aquí regal també de l'Olimpia, que no està jugant tan bé en aquesta segona part. No, que va. Molts més problemes. Bé en Gasol. Veiem com l'està defensant en Zoc. Aquí és on ha de fer mal Pau Gasol. En aquest ajust defensiu amb Jurezov, llançament de Pau Gasol, bàsquet. Claríssim. Aquí és on ha de fer mal. El Palau no ho van aprofitar, però... Talla el Barça la pilota. Goldwyer de 3. Falta. No, estava invalidat, eh? La segona de Besirovic. S'està igualant el tema de les pilotes perdudes. Ja en porta 12 l'equip de Segadín per 15 al Futbol Club Barcelona. Hi ha temps mort, ara. És que segurament els darrers 3 minuts jo ja he comptabilitzat 3 pilotes perdudes gairebé consecutives de l'Olimpia. Sí. De nou han passat a 12. En un moment, és en un moment. Estadística. Sí, en un moment, a més a més. Bé, això és bo per al Barça, també diu molt de la defensa blaugrana. A veure, sembla que falti donar un cop de cap, un petit cop de cap al Barça per apropar-se a 3-4 punts, que llavors això faria posar nerviosos als jugadors. Jo et diria una cosa, Nacho, mira que ara pinta malament això, pinta difícil, perquè el Barça està perdent 57 a 49, i el que pugui dir semblarà molt agosarat. El Barça jo crec que aquest partit el guanyarà. Jo crec que sí. Podria ser, eh? Podria ser. Ara em sorprèn. Perquè l'Olimpia ha tingut el Barcelona gairebé fregant el cau, i no l'ha rematat. I el Barça, si agafa el que diu el Nacho, 2-3 pilotes que pugui anotar de forma consecutiva, com el Barça s'acosti de debò al marcador de l'Olimpia, a l'Olimpia pot patir. Sí, tant segur. De bo, però t'arrisques, Lluís, en demà, dir això. Evidentment, que és molt agosarat. Ja. Tant de bo. Oh. Però s'han de ficar, Lluís, s'han de ficar, per això. Això sí. I sabeu què passa? Que em fa molta por un tercer partit. I tant. Amb aquesta gent. De moment ha convertit el segon llançament, després d'errar el primer gol Wire. Només perd de 7. Està aquí, està aquí. Cometes. Sí, el Barça està ja, eh? Està a sobre, està a sobre ja. Dos atacs i et poses a 3. Jasi Kevicius. Amb Jurezov. Bona defensa de moment del Barça. Llançament triple que no entra, rebot per Gasol. Aviam. Goldwyer. Aquí no hauria d'haver llançat Goldwyer. No, hi havia rebot. Aquí no hauria d'haver llançat Goldwyer. No tots els dies és diumenge. I hi ha falta sobre Brecets, que arribava llançat a la jugada i ha estat objecte d'aquesta falta. Doncs de Goldwyer, precisament, si no ens equivoquem. Era una bona pilota per al Barça. El que passa que Goldwyer és un canoner i moltes vegades no es distingeix quan ha de jugar la pilota. I destacar que ells, els homes alts d'ells, corren cada vegada al contraatac. Aquesta transició, jugant a tràiler, que se diu l'últim home que arriba, i tant ell com Golemach, aquest home, Brecets, com Golemach, avui s'han atipat a córrer i córrer al contraatac. Brecets ha errat el primer llançament, anota però el segon. 58 a 50. Pelota per Nacho Rodríguez. Queden 7 minuts, 40 segons. Encara pot passar de tot aquí a Ljubljana. El Tivoli, que és ple com un ou.
Hi caben oficialment 4.500 persones, però avui n'hi ha més de 6.000. Regías, que no pot llançar, i acaba fent falta. Quines dues pilotes, quins dos darrers atacs del Barça, llançament de Goldwire, i aquesta semblava una situació molt clara, veiem aquí, perquè Regías fes cistella. Tot i que estava envoltat, com he dit abans, cada vegada que la pilota arriba allà sota, ells ajuda moltíssim. Però llàstima, han desaprofitat dos clares ocasions per fer cistella. Avui ha estat molt més fins els eslovens des de la línia tirs lliures. 8-12. L'altre dia va fer un 10 de 18, un 55%. Perdó. 8-11 ara, 8-11. I Dueñas, que li han fet gairebé la trabanqueta, no ha pogut tancar, no ha pogut atrapar la pilota. Déu-n'hi-do la lluita que hi ha hagut aquí pel rebot. Que maca, una lluita molt maca. Serà servei des de la línia a fons per l'equip eslové, ha tornat Konnic a la pista. I gairebé no ha descansat, ha estat Milić, És la seva... Jo crec que ho ha jugat tot, És el seu referent, Sí, no jugant bé el Palau, va jugar 34 minuts. Jo crec que no s'ha assegut. Aquí té en Marco Milić. Aprofitant-se de la seva... Bon tap d'Elson. Pujava aquesta pilota. Doncs m'agradaria veure la repetida, aquesta jugada. I Milić, que es juga molt bé l'1 contra 1 d'esquenes, forçant allà, reculant, fent-se un forat. Zoff de 3, no hi va, rebot per Konnic. Però no fumem, home, no fumem. Dueñas, veiem aquí la repetició. Dueñas ha deixat aixecar la camisa, veiem aquí, no ha estat atent. Una llàstima, perquè torna als 11 punts quan el Barça podia perfectament haver reduït diferència de marcador. Falta claríssima, per Déu. Doncs, a més, Dueñas li han pres la cartera sota la cistella. Jasi Kevicius amb Konnic. Ja no llencen. El rellotge corre al seu favor. Queden 6 minuts i 15 segons. No tenen pressa. Golemac fent aquí una demostració de vot de la pilota. Zoff. Queden 5 segons de possessió. 4, ara sí que han de llançar. Passada per Konnic. Vota Konnic. S'ha acabat la possessió. Per mi s'havia acabat. No val. Efectivament, no val. S'havia acabat la possessió. Llàstima que no es vegi des d'aquí el rellotge de la possessió. Però estem convençuts que havia acabat la possessió. Insistim, s'ha de remarcar l'arbitratge tan valent que estan fent avui Cazzaro i Gasperin. Un 10 per aquests àrbitres. Aquí veiem a Ito García Reneses, aquest és Esnago Sagaín. Duel d'estrategs en aquesta eliminatòria. Pelota per Alston, pot ser la definitiva perquè el Barça inici la reacció. Ara sí que el Barça gairebé ha d'anotar en tots els seus atacs si vol guanyar aquest partit. La quarta de Socs. La quarta de Socs, que també es queixava. Però no es pot queixar, hi ha, evidentment, contacte. No es pot queixar. És falta clara. No es pot queixar. Queden 5 minuts 44 segons, està perdent 12 el Barcelona. En una segona part que ja s'estan fent pocs punts, de moment porten 20-16. I s'està tallant moltíssim el joc. Més brut, una miqueta... Suposo que es veuen el que es juguen i les defenses fiquen les mans. Estan intentant evitar cistelles fàcils. Això s'està notant mal. Ha convertit el primer llançament al Boquerón. També el segon. 61-52, 9 amunt l'Olimpia. Ja sí que Vicius amb Golemac, que fins i tot també la puja. Va de base. Golemac. Ho fa tot. És un 2-8. Jurica Golemac. Amb quina naturalitat ha pujat la pilota. Sí. Ara jugant aquí Dalé.
Ells estan jugant estona, movent-se molt per això, no s'aturen en cap moment. Doncs mira, ja ha rebut aquí sota i ha tret la falta personal d'Alston. Està tornant boig Alston, Goleman. Totalment boig. Primer el treu al cantó esquerre fora, quan la pilota va al dret, ell fa un tall rapidíssim per sota, que és el que ha fet ara. Alston no el pot seguir. Ara veiem, a més, amb un bloquet de Jacek Evicius, i li troba, li busca l'esquena, i avui està, somiarà amb ell, Alston, avui. Ha tornat, dic bé, que pot ser la darrera esperança del Barcelona. Sí, el revulsiu, suposo que va una miqueta per aquest camí. A revolucionar els 5 minuts i 19 segons que resten de partit. Goleman ha fallat un tir lliure, porta 17 punts la criatura, i ara hi vull. De 10 guanya l'Olímpia, 62-52, pilota per Pau. Gasol. El poble treu cap a Goldwire. I els homes interiors del Barça, que a la segona part tampoc s'estan lluint, oi? Robi, oi, els punts no són gaire... No, en absolut, en absolut. Hi ha un bàsquet de Dueñas, atenció a Alston, que ara li han fet un tap, però hi ha hagut falta personal. Alston ha fet només 2 punts, Rencias ha fet un triple, no precisament dintre, és a dir, que estem parlant de 3, 5, 7 punts només. La falta personal de Golemats. La quarta. I la sensació, a més, de que no hem vist gaires pilotes interiors. No, gaire, poc joc interior del Barça. Molt poquet. Alston, amb penes i treballs, pot anotar aquest primer llançament davant del defensís d'aquesta jove aficionada de l'Olímpia. I Alston, ara sí, clara i neta. Anem a veure si em dic bé en pista. Doncs tant en defensa com atac, el Barça pot pujar una mica les seves prestacions. Milic ha tret de la zona Gasol i molt més ràpid des de fora. Molt més ràpid de cames de moviments Milic. Aquí veuen com se'n va de Pau Gasol, que tot i reclamar les passes, ha vist com Marco Milic ha pogut anotar la nova cistella i torna a anotar 10 punts d'avantatge a l'Olímpia. Cada cop està més difícil això. Dic bé, de 3, no. La pilota serà per l'Olímpia. Cada cop està més difícil això. M'estan posant difícil la predicció que havia fet. Sí, és complicat. Home, és que si no s'anota, no hi ha manera. Estem d'acord. Lluís, està complicat perquè aquest triple també era important. Em faran quedar malament. Jo que sóc un home positiu. No ets negatiu. No, però si ens fixem en aquesta estadística, encara el Barça, déu-n'hi-do, en triples, n'ha fet 5, amb un percentatge que està bastant bé, però és que ells en tirs de 2, 23 de 38, un 60, mentre el Barça només ha fet 14 de 28. Han llançat molt més ells i, a més, n'han ficat, déu-n'hi-do. Doncs 9 cistelles més, És que és en totes les facetes, Més rebots, perquè han tornat a agafar ara 3 rebots més, menys pilotes perdudes, més anotació en bàsquets de 2... És que és gairebé tot. És molt difícil anar... De fet, veient el partit, el que et diu, sense veure ni estadística ni res, és que l'Olímpia avui, de moment, i si no canvia molt les coses, està jugant millor que el Barça. Això és evident. Són gestos, perquè Milic l'ha tret de la zona en Gasol i després l'ha entrat. Són gent que porten el bàsquet a la sang. En pista... Besirovic. Una defensa 2-3 en zona, sembla, sí. Ha fet totes les zones avui el Barça. Agudes i para bé. Joff. El Barça no hauria intentat pressionar per mirar a recuperar pilotes. Aquí s'ha acabat el bròquil, Aquí s'ha acabat el bròquil. Aquí ha arribat la sentència amb aquest triple del Jovincel Besirovic. 18 anyets. Que no s'ha tallat gens ni mica, no li ha tremolat el pols i ha clavat aquest triple, que és un autèntic ganivet per les aspiracions del Barcelona d'aconseguir quelcom de positiu avui aquí a la pista de l'Olímpia de Ljubljana. 67-54, queden 3 minuts 33 segons. Això comença a estar dat i gairebé beneït. La quarta, Jacek Evicius, com hem vist en aquestes jugades, seran tirs lliures per Gasol, queden 3 minuts i mig i la veritat és que és complicat. I tornem a estar a la mateixa situació tàctica que en el Palau. El Barça amb 3 homes alts, Alston, Dueñas i Gasol, evidentment després em dic bé, i Goldwire, i ells
han posat en pista. El mateix que va succeir a la part final del partit al Palau. Un home alt, Kotnik, i els altres quatre, teòricament, baixets. I el que fa molta estona que no juga és Navarro, que és precisament el jugador que li havia donat una mica de personalitat a l'equip en el començament d'aquesta segona meitat. Sí, el que s'havia jugat les pilotes. I el que avui també a mi m'ha agradat molt com ha jugat és Sant Gasol, eh? Un home que en moments complicats està fent coses, evidentment. Erra, però fa coses. Ara no seria millor defensa individual, anar a mossegar, esgarrapar, intentar parar el rellotge, recuperar pilotes com sigui, perquè, clar, permetre aquesta circulació de pilota dels eslovens... Home, jo crec que és evident que per intentar guanyar i anar a totes, el més normal seria pressionar, segurament. Deuen buscar, doncs, errades com la que hem vist ara i intentar fer cistella. De totes maneres, segurament és perquè tothom veu molt complicat guanyar aquest partit. Hi ha hagut falta sobre Goldwire, està perdent de 12 el Barça, 67-55, va passant el temps, ara només queden 2 minuts i 50 segons. El Barça és una altra vegada a la línia tirs lliures. Quan deu somriure Sagatín? L'has vist rient alguna vegada? Mai, eh? De totes maneres, vosaltres us veieu aquí pressionant... Tampoc és que Ito sigui la simpatia personificada, eh? Us veieu aquí pressionant aquests quatre homes exteriors? O si podien fer... guanyant de 10 punts com estan guanyant, o de 12 en aquest cas, i pressionar homes com Jacek i Vichus, en Zoc i companyia, et poden marejar, eh? Ja, val, però mira, l'intent a l'esperada, el marcador, no tens una altra solució. Sí. No, està clar que ells ara van exaurir el temps. Home, estan jugant amb una comoditat, sort que ara ha tallat aquí Goldwire, però ha tornat a recuperar l'Olimpia. Ara ha tallat Goldwire, una pensada que era arriscada, però la bola que ha caigut abans de Marco Miris, que rubrica la seva actuació d'avui amb una altra base de cistella passada i, com deia en Jordi, arriba ja als 20 punts. 69-56. Això va cap a un tercer partit que jugarà dijous que ve al Palau Blaugrana. Recordin, a partir de demà es posen a la venda les entrades per aquest tercer partit de dijous que ve. A partir de les 10 del matí. Quin partidàs que ens espera? A nosaltres no ens deixaran posar el micro, estem morts. Però sí que, en canvi, diem que demà es posen a la venda les entrades. Si s'ha de col·laborar, es col·labora. Llàstima que faci falta. Llàstima que no col·laborem tots. I el que és evident també... Però si s'ha de col·laborar, es col·labora. I també s'ha de col·laborar que tot el públic vagi al Palau, perquè està clar que el Palau ple. Sens dubte. Com l'altre dia. Apretant a tothom, a l'equip rival, als àrbitres, és gairebé sortir amb 10 punts d'avantatge. Sí, perquè, Nacho, guanyar el Palau com estava el Palau l'altre dia... Molt difícil, eh? Molt difícil, eh? És molt difícil. Et comentaré una anècdota. Es veu que quan Zagadín va arribar al Palau, el primer que va preguntar era si seria ple o no. I quan es va assabentar que seria ple, va dir, avui no guanyem. Sí? Sí, senyor. Per tant, el Palau... Doncs s'ha de passar el mateix. Ha de ser, com diu el tòpic, el sisè jugador. Recordin, insistim, demà es posen a les 10 del matí, a les taquilles del Barça, les entrades pel tercer partit de dijous que ve, 8:45 del vespre, i com sempre amb el Canal 33 en directe. Aquí queda ara 1 minut i mig pel final d'aquest segon partit, 69-58. Guanya l'Olimpia, l'Ubiana. L'Alston somiarà amb Golematch, però tu, Lluís, somiaràs amb la senyoreta aquesta, que ara ja la tens dreta. Serà un millor somni, eh? Sí, però té el nòvio al costat, un amic també, mare de Déu. Ara sí que, evidentment, només veiem monitor i no es veu res de pista. I no és que el monitor sigui una meravella. De definició, d'alta definició. És de joguina, és de joguina. Llença Goldwire, el ferro, rebot de Dueñas, que no entra. Pilota per l'Olimpia, després de capturar el rebot Milic. Queda 1 minut i 15 segons, aquest és Jacek Evicius. I ja el Barça ja està, sí, ja està pensant en el partit del proper dijous. I fa bé. Aquestes coses, quan no s'ha jugat bé avui, el resum podria ser que l'Olimpia ha estat millor en totes les facetes, el que havies dit tu abans. I, per tant, el millor és oblidar-ho el més aviat possible i començar ja pensant el proper dijous, que és quan realment et jugues el pas de la sèrie. Sí, el que passa, Nacho, és que
aquest diumenge, o dissabte, vaja, ara no ho sé bé, el Barcelona li ve al quart de set de la tarda. Li ve el Caixa San Fernando, clar, tens tota la raó, tens tota la possibilitat. Clar, l'Olímpia juga una lliga en els 8 anys que porta Independència Eslovènia, l'Olímpia ha guanyat les 8 lligues i 7 copes. Però en qualsevol cas, el partit és dijous de la setmana que ve, no és dimarts. Diferent seria que el partit fos dimarts, aleshores sí que serien dos partits amb molt poc temps entremig. Però segurament, jugant-se dijous, hi ha marge suficient perquè l'equip pugui primer pensar en el partit contra el Caja San Fernando i després, efectivament, concentrar-se doncs, en un partit on s'ho juga tot. Serà la primera gran final de la temporada. Sí, sí, perquè aquesta sí que és a cara o creu. I aquest equip no és l'Ulker, eh? No, no, en absolut, en absolut. Milic no va jugar bé al Palau. Milic no va jugar bé al Palau, eh? Ja he dit que em feia molta por un tercer partit amb aquest equip. Sí, però de totes maneres... Sí, digues, Nacho, perdona. Anava a dir que, de totes maneres, tot i que és un equip que juga bé, perquè hem vist que, doncs, el que heu comentat, no?, que és una mica l'escola jugoslava, però jo crec que el Barça no ha aprofitat els seus avantatges, és a dir, els rebots. L'altre dia va guanyar amb rebots, avui no ho ha fet. No, no, i a més, hi ha aspectes que és molt millor el Barça que no pas aquest equip. I una altra cosa, Nacho, en cap dels dos partits el Barça ha agafat una d'aquestes ratxes que trenca el contrari. Al cap ni una, cap vegada. L'altre dia ja va sortir en el Palau, deixant una miqueta de marge a l'esperança d'aquest equip. De seguida es van marxar de 4-5 punts i llavors sí que juguen amb molta tranquil·litat. Jo crec que és evident que el Barça el proper dijous ha de sortir des del primer segon de joc a mossegar aquests jugadors. I van veure que quan els apreta, les coses també amb ells doncs, els compliquen. Goldwire que anota... Al tir lliure queden 43 segons i 29 centèsimes. Zagadini guanyant de 10 a Seu Milic, eh? Ah, ni somriure tampoc. És que jo crec que Milic... Tampoc està gaire satisfet, evidentment, Aito, eh? Milic és per ells alguna cosa més que un jugador. És molt més que els seus punts o que la seva defensa, eh? Jo crec que és una mica... La seva presència, no? Sí, és la seva presència. És com el gran capità de l'equip. És el cor d'aquest equip i per això el manté a pista, eh? Quarta falta d'Anthony Goldwire quan el nord-americà ha intentat pressionar tímidament. Ja poden veure la festa que es viu aquí al Tívoli. Aquest és un pavelló que ens recordava aquí un veterà comentarista de la televisió eslovena que es va jugar al Mundial del 70. A Ljubljana, el va guanyar Iugoslàvia aquell Mundial. Jugava Daneu. En aquell equip. 71-62, perd de nou el Barça, són els últims segons d'aquesta primera part, anota una altra cistella, Goldwire. 71-64, queden 24 segons, el Barça aquí hauria intentat com a molt fer faltes, però vaja. Arreglar el resultat potser una miqueta. Això s'acaba. Sí, sí, si això fos l'NBA, ara ja els jugadors pararien i deixarien que els segons passessin. Fins i tot els àrbitres jugarien 2 o 3 segons abans d'acabar. Ara Dic B fa una falta personal, queden 5:40. I el marcador serà bastant semblant al del primer partit. Va ser 70-67, 71-64. Sort que aquí no valen els punts. I el que compten són les victòries. I una segona part que no ha estat tan brillant com la primera. La primera, la veritat, és que ha estat molt maca. Gasol, anota, anota. No ha anotat. Doncs mira, ha sigut una mica... La rúbrica, no? La rúbrica del que ha estat el partit. Sí, del que ha estat, partit sí. del Barcelona, derrota de 7 punts, 71-64. Per tant, tot es decidirà dijous que ve, insistim, al Palau Laurana. Demà es posen la venda les entrades. Ja ho saben, el Palau ha de ser... Una olla a pressió perquè el Barcelona pugui aconseguir l'objectiu de classificar-se per la Final Four de Salònica. Agraïm la presència de Nacho Solofava, als estudis centrals del Canal 33. Ens acomiadem ràpidament des del Tívoli de Ljubljana. Això és tot. Gràcies, bona nit.